La faula va, la faula ve, i de la Teresa Duran i Armengol us en parlaré. Jo la vaig conèixer cap al 2002, amb una trobada de rondallaires dels països catalans a Torredembarra. Jo ja feia uns 3 o 4 anys que feia contes i bé, vaig conèixer gent fantàstica aquell dia. Però la Teresa Duran em va il·luminar. Va explicar un conte de Joan Amades, les 3 princeses fines, i ho va fer amb una gràcia, un domini, una alegria, una mala bava, i una mala idea, i una intenció, i una gràcia, i un salero, i un estar, i que dius, uah, jo vull fer contes així, jo vull ser com aquesta senyora. No ho seré mai, perquè l'admiració és segurament el sentiment més bonic que hi ha, i l'admiraré sempre. Ella no ho sap, no he parlat mai amb ella. La vaig veure aquell dia, la vaig presentar, l'he anat seguint, l'escolto sempre, que trobo una entrevista seva, o una xerrada, o que fa contes, que està ahí, la segueixo. Ho fa molt bé. En sap molt, no té manies, no és políticament correcta, té coneixement, és sàvia, és elegant, és divertida, és dolça, és agradable, és propera, és una cosa extraordinària. I em van dir, has de parlar d'un narrador o una narradora, qui vulguis, parla de qui vulguis. I dic, home, doncs a mi la Teresa no ho sap ella, això és com el Dani i la Beatriu, no ho sap, però a mi em va enamorar la manera que tenia d'acostar-se a un text tradicional i enfrontar-lo bé i fer-lo tradicional. I continuar-lo fent modern, i bonic, i tendre, i dolç, i agradable, o cruel, és igual. I això és el que em va passar a mi amb la Teresa Duran. No us la perdeu mai, llegiu els seus llibres, escolteu els seus contes, i no feu com jo. Si podeu apropar-vos amb ella, feu, que la faula va, la faula ve, i la Teresa Duran i Armengol us n'he parlat i us en parlaré.